M'heu demanat que faci un vídeo en valencià, així que així va. 3 raons per les quals trobo importantíssim aprendre el valencià des del punt de vista d'un guiri estatunidenc que viu així des de fa ja 6 anys. Primera raó, respecte. Jo sempre he pensat que, vages on vages, has d'aprendre mínimament la llengua d'eixe lloc. I molt més si penses viure. Vull dir, no pots obligar a una societat sencera a adaptar-te a tu, crec jo. Vull dir, si estàs beneficiant de tot el que t'ofereix una cultura, que menys que interessar-te un poquet per estar, no? Crec que començar a aprendre la llengua autòctona d'un lloc és una de les millors maneres de mostrar el teu agraïment per la que aquesta cultura està fent per tu. I no cal parlar perfecte. O sigui, sé que no tot el món té la mateixa facilitat per les llengües. Jo en aquest sentit sí que tinc sort i també m'interessa, m'agraden, però si has vingut a descobrir València, fes-ho, comença amb la llengua. Segona raó, mai resta. Sempre suma. Vull dir, literal, no perds res. Tindre més coneixements, aplegar més persones, obrir la ment un poquet, mai perjudicar. Mai. Ai, però és que per això has d'invertir massa... Che, no sigueu ganduls. Més temps perdràs deixant-me comentaris rancis en el TikTok i ahir estàs fent. I tercera raó, connectes amb la gent. És que aquesta me pareix importantíssim. Sobretot si vols quedar-te així. Tant si eres dels Estats Units com de Madrid. El valencià t'ajuda a fer amics i conèixer més a fons a les persones. És que coneixes la seva cultura, la seva manera de veure el món. És que no coneixes un valencià no parlant de tot. Si no parles valencià, això és així. He connectat amb molta gent per parlar el valencià. Entenc millor la meva parella per parlar la seva llengua i ell la meva. I he trobat oportunitats de faena gràcies al valencià. És que, en fi, aquestes són les meues raons i de veres la situació de cadascú és diferent. Però sincerament el valencià m'ha ajudat, m'ha millorat la vida en molts aspectes. Així que, si visites la ciutat o t'enamores d'algun valencià i te'n vens com a jo, pues ja saps que hi ha molta importància darrere cada bon dia. I de regal un quart. Ajudes una llengua maltractada a tornar l'estatus que es mereix. Si és que no podeu dir que no vos tinc ben cuidats, 4 raons vos han donat pel preu de 3. Ale, cuideu-vos, bonic.